Gràcies a vosaltres per convidar-me. A veure, l'experiència que explicarem ara en relació a Thais podria dir-se que és en una part radicalment diferent a la que explica la Mònica, perquè d'alguna manera estem parlant d'un negoci molt més acotat, no? Si imagineu, quan diem un tramitador d'ajuts i subvencions, que és l'acrònim de Thais, doncs en aquest moment estem parlant d'una aplicació que gestiona tot allò que està subjecte a la llei de subvencions. Per tant, un negoci molt controlat. Aquest pot ser l'exemple de com, si teniu una aplicació que gestiona un determinat aspecte molt funcional, molt específic, com us heu d'adaptar i com us heu de fer per integrar-vos amb aquesta. I això és possible. També us donarem dades i veureu que això sí que em sembla que sóc la primera que puc dir-ho, que tenim ja molts expedients a aquesta, en aquest moment ja estem treballant i que està aquesta plena de dades de Thais. Per tant, aquests em sembla que hem estat els primers i bueno, és una alegria de poder-ho dir. Pels que no coneixeu Thais encara, Thais és l'aplicació corporativa aprovada per acord de govern que permet la tramitació integral de tot el cicle de la gestió de les subvencions, ja sigui des de la tramitació de la resolució de la convocatòria, que és l'itici de la tramitació de subvencions, tota la gestió d'expedients i després també l'explotació de dades de tramitació amb unes eines específiques que també es permeten gestionar aquestes dades. Per tant, una gestió integral i que evidentment està orientada gairebé des de l'inici a la seva tramitació purament electrònica. El nostre objectiu és fer desaparèixer el paper amb la tramitació de les subvencions. Per tant, això també requeria una gestió documental al darrere que impliqués, diguem-ne, que aquests papers, diguem-ne, que tota aquesta gestió, aquestes dades, tot el que ens genera aquesta aplicació, evidentment, doncs, s'emmagatzeméssim i gestionéssim de manera adequada. L'aplicació Thais està integrada amb tots els canals de tramitació d'entrada, tant GSIT, IACAT, el canal empresa, no hi ha cap problema, tot pot entrar electrònicament i evidentment també està integrada amb tots els paquets i els mòduls d'administració electrònica, per tant, diguem-ne, tenim la còpia, la signatura, etc, tot està integrat amb la mateixa aplicació. Per tant, fins aquí, l'únic que comentar és això, que ja veieu, és un negoci molt específic, molt complex també, però d'alguna manera és un negoci molt acotat. I després també cal veure que, com que estem parlant d'aquest negoci tan específic, el que també implicarà això és que el procés està molt més controlat, diguem-ne, que l'experiència que està explicant la Mònica ara, que pot gestionar qualsevol tipus de procés. El nostre procés és relativament, no diré senzill, perquè no és senzill, però d'alguna manera és un procés que sabem sempre com es reprodueix, està molt escrit, està molt documentat, i per tant, els documents associats a la gestió d'aquests processos també estan relativament acotats. Sempre hi pot haver molt de marge, diguem, amb tot allò que es demana en una convocatòria de subvencions, però segur que hi ha molts documents que es repeteixen. Sempre hi haurà un pressupost, sempre hi haurà un Excel de valoració, és a dir, sempre hi ha documents que es repeteixen i, per tant, que aquesta feina es pot reaprofitar molt. Val? Aquesta és una de les característiques que ens fan diferents del tramitador amb el tramitador genèric. Com a dada també, perquè veieu, Thais va començar a funcionar l'any 2015 i en aquest moment, a les últimes dades, em sembla que estem parlant ja d'uns 17-18.000 expedients tramitats, és a dir, que tenim 18.000 expedients a dins de Thais en funcionament, per tant, déu-n'hi-do del volum de gestió que s'està assumint en aquests moments amb Thais. Aquest és l'esquema, perquè sempre apareix un esquema d'aquestos, no?, de com estan les aplicacions integrades amb tota la resta d'aplicacions. I aquí veieu, doncs, bueno, creem els canals d'entrada, GenCat i ACAT, passen a través dels mòduls de GCT Pica per la tramitació i ens arriben el nostre mòdul de gestió de convocatòries, el mòdul de gestió d'expedients i el mòdul que es deia d'anàlisi de dades de tramitació. I això també estem a treballar ara, en aquest moment serà una realitat, a finals d'aquest mes estarem connectats ja amb el RAIS i amb la Base Nacional de Dades de Subvencions, que és un requisit també de tramitació de subvencions. I aquí veieu la peça, diguem-ne, on arriben, no?, tot aquest repositori aresta, on estan arribant tot el que són les dades i documents procedents de la gestió de convocatòries i de la gestió d'expedients que van a parar aquí. També veieu que està integrat amb el pagament pel que fa al mòdul de GCAT i també potencialment aquest mòdul de dades de tramitació també pot assumir aplicacions de gestió de subvencions que siguin d'altres mòduls quan es puguin integrar. Val? Bueno, aquest seria una mica el mapa general i per donar-vos quatre dades de la integració, evidentment quan ens vam plantejar l'objectiu és el que s'ha estat comentant durant tota la jornada, aconseguir que totes les dades de Thais s'emmagatzemessin a resta, tots els documents de convocatòria, els documents, els expedients de subvenció i justament totes les seves metadades associades, i sabeu que això va amb un pack, no cal repetir-ho més el que hem dit al llarg de tota la jornada.
El nostre èxit en aquest moment és el que diem. La integració Talls Aresta està activa des de gener de 2017. I justament ahir estava demanant dades a la Marta Cruelles, em va buscar els expedients i en aquest moment tenim 8.740 expedients a Talls. Podria repetir el mateix que deia la Mònica. Jo crec que els nostres gestors de Talls no s'ho creuen, que van a parar els expedients a Aresta, perquè aquest concepte de la transparència és tan transparent per a l'usuari que d'alguna manera l'usuari no se'n dona compte. És a dir, quan la reintegració està feta, l'usuari no sap on està aquell document o aquella dada que ha estat emplenant, i això, bueno, pot ser bo, potser pot generar alguna certa desconfiança, però d'alguna manera les dades ens confirmen que sí, que en aquest moment hi ha 8.740 expedients a Aresta des de Talls. Si us deia que la dada, la xifra que tenim, estem barrejant uns 16-17.000 expedients de Talls, significa que un 50% de tots els expedients ja han traspassat, ja han arribat a una fase final de la seva tramitació i per tant ja han pogut passar amb aquest repositori. Ara us acabo d'explicar què vol dir això de la fase final. Aquesta no la comentaré perquè exactament és el mateix que hem comentat ja tres vegades, és a dir, que hi ha que dos parts, la part de la vigència encara és la que no està treballada i per tant estem parlant sempre la integració en aquest moment del mòdul de tramitació. Pel que fa als actors, tampoc veureu moltes diferències, és a dir, els actors en aquest moment que estem treballant amb la gestió documental a Talls són els mateixos que hem aparegut al llarg de tota la jornada, perquè són les peces que som. Aquí tenim uns responsables, que som nosaltres els responsables de Talls, de l'aplicació, que som els que ens encarreguem de gestionar i mantenir les taules i el que és aquells mecanismes de Talls que permeten la classificació de la documental segons els directius de la Direcció General d'Arxius. Per tant, a Talls el que fem és recollir aquells canvis dels quadres de classificació, de tot allò que implica com es poden classificar els documents, doncs el manteniment va enllaçat. Alguna vegada aquesta comunicació no és automàtica, sinó que anem fent mantenint, alguna vegada ens ha passat, alguna persona ens diu, escolta, que aquest tipus documental resulta que ja no s'utilitza, o aquest sí. Llavors actualitzem aquestes taules i per tant sempre els usuaris han de trobar les taules, diguem, amb la informació actual respecte als criteris de gestió documental transversals. Després, l'altra pota, evidentment, són els arxivers departamentals i els grups dels UTMs que col·laboren amb les unitats gestores de subvencions. Han d'identificar a temps les sèries documentals i els tipus de documents associats a cada convocatòria. Això no és res més que el que ens acaba d'explicar la companya del Departament de Salut, que es fa habitualment. És a dir, que el nostre negoci de Talls doncs apareixerà amb els vostres, diguem-ne, la vostra tasca setmanal. Quan un gestor decideix que ha de publicar una convocatòria, doncs a tenir en compte que aquesta feina ha d'estar feta a temps. Aquest és un dels aspectes, quan comentàveu les llums i les ombres, és un dels aspectes que cal tenir en compte, i això ha aparegut també al llarg del discurs de tota la jornada. És a dir, quan ens posem a treballar amb la gestió documental? I aquest és un moment per recordar una vegada més. És a dir, nosaltres ens trobem que amb la gestió de convocatòries sempre hi ha un moment molt estressant en què els gestors decideixen, escolta, que això ja és per demà. És a dir, diguem-ne, que Talls ha d'estar, s'ha de publicar el formulari, això perquè tenen molta pressa. Bé, doncs tota aquesta pressa que tenen aquestes unitats gestores que decideixen publicar una convocatòria d'aquí per avui per demà, han de tenir en compte que hi ha una feina, la posada en marxa de tràmits electrònics implica també una feina també prèvia que també s'ha d'haver fet amb els GTMs d'aquesta classificació, d'haver pensat en aquesta gestió documental. Per tant, cada vegada més les coses poden ser menys d'avui per demà, sinó que hi ha d'haver una planificació molt estructurada, i això és important de recordar-ho. Amb la gestió de subvencions i amb qualsevol altre aspecte, no? però a nosaltres se'ns fa molt, molt evident. I finalment, l'última pota és el gestor de la convocatòria. Els gestors de les convocatòries de Talls el que fan és la feina aquesta, que també s'ha de fer, que és molt similar a la que comentava la Mònica, però d'alguna manera potser molt més acotada. El que fa és tramitar l'alta de la sèrie documental a Aresta mentre posa en marxa el formulari electrònic, és el mateix que acaba d'explicar ella, en el moment de posar en marxa un formulari electrònic, nosaltres hem introduït en el procediment d'alta un moment en què hi ha un formulari que diu, escolta, i la sèrie documental d'aquest tràmit quina serà? Doncs això és un moment molt inicial de la tramitació electrònica actualment, perquè no ens en oblidem, perquè no es pot deixar per més endavant, sinó que és un element que ha d'estar als inicis. I finalment aquest gestor de la convocatòria, una vegada ja a Talls, ja està treballant amb Talls, el que fa és donar d'alta tots els documents que gestionaran aquesta convocatòria, els documents d'entrada, els documents de sortida i els documents interns, és a dir, tot el ventall de possibilitats que pot haver-hi de la gestió, i es classifica segons les taules de classificació documental vigents, que estan precarregades. Després us ensenyo una mica com funciona. El que fem també és avançar. Com deia la Mònica, és molt més estructurat, però també en el moment inicial, quan estic configurant una convocatòria, estic pensant
doncs les línies, quines línies donaré, quin pressupost tindré, on està la reserva, però he de pensar també quins són tots els documents amb què jo aniré gestionant durant tota la vida d'aquest expedient administratiu. Aquesta és la feina a fer. Per tant, si ens anem a la sèrie documental, que és un dels elements necessaris, el model de gestió que hem establert a Partaix és que la definició de la sèrie documental es realitza individualment per cada convocatòria. Cada convocatòria TAIS en principi pot tenir una sèrie documental o en pot tenir més perquè la sèrie documental es dona d'alta amb aquest tràmit que dèiem Aresta, amb un formulari específic que es dona, associat a cada tràmit GECID, és a dir, a cada formulari de tramitació GECID. Si una convocatòria decidim que es tramita amb dos formularis GECID, podria potencialment tenir dues sèries documentals associades o més. Si hi haguessin tres formularis, en podria tenir més. Si una convocatòria es gestiona amb un sol formulari, doncs en aquell moment tindrà una sola sèrie documental associada. Aquestes són les regles del joc, diguem-ne, de la nostra integració. La sèrie, evidentment, en aquell moment admet els diferents formats actuals de la sèrie, això està previst, i per tant, quan arribi, diguem-ne, el moment de la tramitació, cada formulari de tramitació electrònica que arribi a TAIS generarà un expedient electrònic que es vincularà amb aquesta sèrie documental que s'ha associat a Aresta. Val? Per tant, el primer que cal fer, com heu vist, és aquesta sèrie documental, fer una tramitació a Aresta i donar-la d'alta. És a dir, que d'aquí X temps apareixeran expedients electrònics que aniran a parar amb aquest calaix que ja hem creat amb aquesta sèrie documental. Aquesta és la primera fase. I el moment de la integració, quan arribi, doncs, quan arribi el moment, que després comentarem el tema dels moments, es traspassen tots els documents de l'expedient, incloent les còpies autèntiques i documents de signatura. Val? O sigui, aquest és en resum el model d'integració genèric. Perquè veieu, diguem-ne, el tema de les metadades, on apareixen, com s'ha anat a dir al llarg de tota la jornada, bueno, les metadades s'han de farcir d'alguna manera, les que són necessàries, i algunes apareixen en uns documents i algunes apareixen en unes altres, altres es construeixen, en fi. Una part de les metadades que necessitem es tramiten amb aquest formulari. Aquest és el formulari d'alta d'un tràmit electrònic en què es diu, ei, dona d'alta Aresta, i per tant... Aquest és el nostre formulari que està adaptat a quan el back office és TAIS. Quan el back office és tramitador genèric, les dades poden variar perquè segurament en necessiten més. A TAIS hi ha moltes dades que ja es precarreguen, que apareixen, diguem-ne, d'altres camps que ja tenim a TAIS, per aquesta especialitat del negoci. En el nostre cas, les dades que es requereixen per l'alta Aresta són només les que estan marcades amb aquesta casella grisa, bueno, aquest no és el formulari sencer. Però veieu, hi ha un formulari específic en funció del que ja tenim, diguem-ne, com que és un back office molt específic, en aquest cas hi ha moltes dades d'alta que ja disposem i, per tant, que no cal pensar-les ni definir-les. La primera, ja la veieu, és la seqüència, diguem-ne, de la sèrie documental. La primera metadada és aquesta. Després, diguem-ne, això s'ha fet amb l'alta del formulari electrònic o l'alta del tràmit electrònic. Val? Quan ja estem treballant a TAIS, estem ara amb el back office, i el back office el que es deia, el primer que cal fer és configurar els documents a cada convocatòria. I per tant, aquí sí que hi ha una estructura molt clareta, en què quan dius, bueno, quin document vull donar d'alta, li has d'associar el codi d'arxiu de la Generalitat segons la taula corporativa que està precarregada. I jo crec que amb un cert filtre, perquè no ens apareguin tots els potencials documents, perquè hi ha documents que clarament no són del nostre negoci, per tant no cal que carreguem tota la taula. Per tant, aquí hi ha un filtratge. I en aquest cas diem, doncs mira, doncs vull donar d'alta un document del tipus, doncs un document de decisió, un document de resolució, un document ja com una espècie d'agrupació prèvia, la categoria, segons la taula, i conforme vas filtrant apareixen, diguem-ne, cada vegada la taula més petiteta i d'aquí tries. Per tant, cada document amb que potencialment puguis incorporar amb aquesta gestió de convocatòries o d'expedients haurà d'estar classificat en un moment inicial per part de gestor de les convocatòries amb aquestes tres dades. Ja veieu que, bueno, és feina. Aquest és el punt, diguem-ne, en què hem fet nosaltres. Com que el negoci també està molt acotat, a TAIS tenim un botó molt bo que els agrada molt als gestors, que és el botó clonació. El botó clonació, com que hi ha moltes subvencions que s'assemblen les unes a les altres, potser varien lleugerament el tipus de negoci, però hi ha molts, segurament molts documents que serien similars,
Si tens el botó clonació, automàticament t'haig de generar una còpia d'aquella convocatòria i, per tant, aquesta feina, que sí, ja us ho podeu imaginar, si un expedient de gestió de subvencions pot tenir 30, 40 documents associats, no ho sé, no sabria dir-los ara, però doncs no els hauries de donar altres des de zero, sinó que senzillament hauries d'eliminar els que no juguen i canviar-ne uns per altres. Per tant, segurament hi hauria un volum important de documents que podries aprofitar amb una clonació de la convocatòria. Bé, això són petits recursos del back office. En aquest moment, diguem-ne, talls, aquests documents, diguem-ne, que vas creant a la convocatòria i els expedients, es poden donar d'alta segons aquest criteri. Uns són aquests processos manuals en què els has d'anar afegint, documents de sortida, documents d'entrada i documents interns, que pots anar afegint en aquesta convocatòria. Hi ha també els documents que es creen com a processos automàtics. És a dir, que la mateixa aplicació ofereix algun petit recurs intern, ara us explico què és, i en aquest cas hi ha documents que també es generen per l'aplicació. Aquests, diguem, s'han de carregar específicament. Per tant, quan vols donar d'alta hi ha un document específicament, tornes a fer el mateix, tornes a trobar el grup i tipus de document i, per tant, arribaràs, diguem, a un nivell de detall una mica més, que hi ha dues dades més, en què apareix l'idioma, que per defecte l'idioma és el català del document, i si és un document que procedeix de digitalització, també li hauràs de marcar el xec que aquest document forma part d'un document de digitalització i així incorporaràs la data que te l'obligarà a picar. És una de les metadades que quan està digitalitzat requereix i, per tant, l'hem d'anar afegint. Val? Aquesta és la gestió, diguem-ne, del dia a dia dels gestors, diguem-ne, detalls en col·laboració amb els arxivers, és a dir, per veure que tots aquests documents estiguin ben categoritzats. Pel que fa als processos automàtics, el que passa a TAIS és que també hi ha documents que es generen automàticament. Que us deia. Per exemple, en aquest cas doncs podem parlar dels excels de valoració, determinats informes, un informe d'estat de la situació, excels d'alta massiva de moviments econòmics, algunes evidències de notificació i alguns documents retornats de consultes d'interoperabilitat. En aquest cas, el que fa TAIS és demanar-te, els documents existeixen a TAIS, però si els vols guardar, és a dir, si consideres que aquests documents formen part de l'expedient i s'han de conservar, en aquest cas és una decisió en aquest moment individual. S'han de donar alta manualment i els has d'assignar el codi d'arxiu. Per què? Us explico un primer exemple. Per exemple, amb els excels de valoració, l'excel de valoració és un excel que amb aquest TAIS, diguem-ne, té en compte, imagineu-vos una subvenció amb concurrència competitiva, en què es valoren tots els candidats, tots els pressupostos, etc. I aquí hi ha unes regles del joc, diguem-ne, que es distribueix aquell pressupost. Possiblement aquesta operació en què les dades que s'han carregat a TAIS de les sol·licituds de tots els sol·licitants es baixen en un Excel de valoració, el gestor juga i decideix, diguem-ne, assignar un percentatge de subvenció o un import de subvenció a cadascuna d'aquestes persones. Aquesta operació, una vegada s'ha tancat l'Excel de valoració, es carrega l'Excel a TAIS i les dades es tornen a carregar a cada expedient. Val? Aquesta operació, us podeu imaginar que no es fa una sola vegada, sinó que es fa moltes vegades. I quan les línies de gestió són complexes, passa molt això, que els gestors utilitzen diversos excels de valoració, diuen, ostres, ara m'ha entrat una sol·licitud que l'he d'afegir. Aquesta l'havia valorat malament. És a dir, que aquesta valoració global, aquest excel, es pot potencialment baixar i carregar dades moltes vegades. Això què significa? Que el gestor pot decidir de tots aquests excels que s'han utilitzat en aquesta tramitació quin és el que cal conservar. Evidentment, amb la gestió amb la gestió electrònica no caldrà conservar-los tots. I a més, no estem parlant de pocs, és a dir, em consta, no sé si hi ha algú aquí del Departament de Benestar, però quan es tramiten convocatòries molt complexes poden haver com a 15 o 20 excels de valoració que es puixen, es baixen, es fan proves, és a dir, excels de territori que es junten, és a dir, que bueno, aquest document és un document que es va construint, però que finalment hi ha un de bo, que al final dius, vale, aquest és l'excel de valoració definitiu, per tant, només seria aquest el que hauria de conservar. La resta, diguem-ne, seria aquella mecànica de tramitació que no caldria. Aquest és un exemple de per què no és automàtic i per què cal decidir cadascun d'aquests casos si es graven o no es graven i el codi d'arxiu. I finalment, allò que dèiem de la transparència, la ubicació de la documentació segons estats de tramitació. No ho sabem. La veritat és que els gestors no saben realment on estan, perquè això aquest dubte que també explicaves tu, és a dir, on estan els meus papers? Bueno, doncs aquí us direm la veritat, en principi. Bueno, en principi, a TAIS estan tots els documents que no estan en estats finals, és a dir, mentre encara estic cuinant, mentre encara estic treballant i allò no és un estat final de l'expedient, doncs això està a TAIS. Quan els documents passen a un estat final,
es fa una còpia dels documents d'aresta i ja s'hi accedeix via aresta. Per tant, diguem-ne, en aquell moment, quan ha passat a un estat final, el document estarà a aresta i el recupero des d'aresta. Els estats finals teniu aquí, doncs, la... Sí. Ah, no, TAIS accedeix a aresta i el recupera, val? És a dir que... però el gestor no ho sap, és a dir, està a aresta, però diguem-ne, tu quan accedeixes al document no sap que l'has recuperat d'aresta, val? Això és el que volia dir. Els estats finals són aquests que us deia que baix, quan una expedient s'ha acumulat, quan s'ha inadmès, quan s'ha desistit, quan s'ha denegat, quan s'ha anul·lat i quan s'ha finalitzat. Aquest és també un dels motius pels quals dèiem, si tenim 17.000 expedients, doncs potser no, encara només n'hi ha 8.000, la meitat estan a TAIS, perquè com sabeu la gestió de les convocatòries de subvencions és una cogestió molt llarga i que en molts casos les fases de justificació impliquen que aquell expedient està obert durant anys, hi ha molts plurianuals, per tant, diguem-ne, això és lògic, que només hi hagi la meitat que hagin arribat amb aquests estats finals i que estiguin carregats a aresta en aquest moment. Ja ens quadra la dada. Finalment, també, què passa? Un expedient pot estar en estat final, però pot reobrir-se per algun moment, per exemple, perquè es presenta un recurs, perquè hi ha algun motiu, bàsicament els recursos. En aquest moment hi haurà un desajustament, hi haurà un hagut prèviament en un estat final, però després l'expedient a TAIS es reobre, diguem-ne. En aquest cas el que passa és que hi ha una desincronització i per això el que passarà és que l'expedient torna a TAIS, en aquell moment quan tornes a treballar amb l'expedient estarà a TAIS de nou, fins que torni a passar un estat final, fins que es resol el recurs i que torna a estar en un estat finalitzat. Llavors tornarà a l'expedient a estar només a aresta, val? Encara que accediràs des de TAIS. El que queda pendent, que encara no hem acabat de tancar, és aquest punt final en què vam parlar amb el document d'integració que, bueno, hi arribarà un moment en què els documents ja s'eliminaran definitivament de TAIS i només estaran a aresta després d'un període determinat. Això encara s'ha d'acabar de definir, però en aquest moment encara no hem arribat a aquesta fase final. Després, com es fa això, no? Com s'envien els documents cap a aresta? Com és que no ens n'assabentem? Doncs bé, es fan processos nocturns i una vegada copiats els documents a la PSGD es marquen els expedients com a sincronitzats. Això té una finestra temporal limitada d'execució durant la nit, és a dir, que no pot estar tota la nit fent això només, diguem-ne, sinó que per optimitzar-ho hi ha finestres, i en aquest moment, diguem-ne, el que es demana és que l'expedient estigui totalment sincronitzat. Si aquell expedient és molt gran i es queda mitges perquè es tanca la finestra temporal, el que passarà és que no és que es torna a començar, sinó que a la següent finestra temporal, a la nit següent, s'acabarà l'expedient fins que quedi sencer. Per tant, en aquest cas, la finestra, diguem-ne, continuarà enviant els documents fins que l'expedient estigui completament sincronitzat amb aresta. I quan tenen modificacions a la seva documentació, allò que dèiem del recurs, per exemple, doncs en aquest cas només se sincronitzen els moviments que s'han modificat. Val? Aquest és una mica el funcionament aquest nocturn del traspàs de dades. Finalment, la part més eixuteta, no? Aquesta de la que no sabem veure gaire, el tema de les metadades. Bé, doncs tenim, com heu pogut veure fins ara el que s'ha explicat, metadades a nivell de l'entitat expedient, metadades a nivell de l'entitat document, i per tant aquí el que passa és el que deia, com que és una aplicació molt acotada, podem veure que els valors d'aquesta metadada poden ser valors fixes, valors que calculem perquè obtenim d'una altra font que tenim a TAIS, d'un altre camp que ja existia a TAIS o no, o uns valors que no sabem, no els trobem enlloc i per tant que aquests són els que s'han de mecanitzar i s'han donat d'alta per usuaris TAIS específics. Us passo les quatre pantalles, la idea no és comentar les metadades, però com que us passaran després la presentació, si teniu interès en veure, diguem-ne, quines són les metadades del negoci nostre, el que ha implicat, doncs són aquestes. Per exemple, en les metadades de l'expedient, doncs veieu el que es treballa amb el funcional d'integració, és dir, veure, jo necessito una cosa que es diu nivell d'agrupació. A TAIS no existeix, doncs què hi posarem? El valor de l'expedient, que és aquest camp. És a dir, que el que es fa és per tota aquesta llista de metadades que han de ser-hi sí o sí, doncs el que es decideix és en quina columna, si la tenim o no la tenim, i si no, com serà aquest camp, si es construirà o no es construirà. Aquí teniu les metadades a nivell de l'expedient. Amb la següent teniu les metadades a nivell dels documents i també aquí passa el mateix, és a dir, tenim la metadada que ha d'existir, el camp actual està, sabem si existeix o no existeix, però llavors en tot cas sempre hi ha una solució que es diu això s'agafa en valor fix, es construeix, és a dir, que aquest és, diguem-ne, el funcional de la integració amb les metadades corresponents a cadascuna. I
per exemple, amb la digitalització el mateix, si el document està digitalitzat, doncs també teniu el mateix esquema, quina és la dada que necessito, existeix, no existeix, d'on la trec, quin és el valor finalment que li assignaré, i amb la signatura el mateix cas. En fi, jo fins aquí, doncs, aquesta seria la meva xerrada. Jo en resum només volia dir tres coses, és a dir, que si teniu aplicacions back-office amb un negoci molt acotat, ara m'he repassat, diguem-ne, amb els documents que teníem, quan va ser la primera reunió que vam fer amb Lluís i amb el seu equip, i estàvem parlant, diguem-ne, del febrer de 2016, és a dir, que hem mirat a la gent de les primeres reunions, vam començar a parlar, i per tant, diguem-ne, ja veieu que amb aquest procés, no és que haguem estat treballant només amb això, però, diguem-ne, a gener de 2017, la integració és un fet, diguem-ne, hem començat a traspassar expedients. Per tant, bueno, és un model, diguem-ne, d'una aplicació molt controlada, molt específica, i que s'ha intentat, encara que hi ha molta feina a fer i que s'ha de fer, això és indubtable, ja ho heu vist, és a dir, hi ha un pobre gestor que està donant d'alta totes les tipologies i que està associant els documents, tota aquesta feina que es fa a l'inici, després s'aprofita perquè ens en oblidem durant la tramitació, que dèiem, aquesta tramitació transparent implica que hi ha 8.000 expedients a Aresta i, com aquell qui diu, ni ho sabem, ni ens n'hem adonat. És a dir, que això també podia ser un èxit, no?, que no ens en donem compte. No ho sé, fins aquí.